Hola, sóc la Núria. He començat a col·laborar a Missy Catalan per ensenyar-vos un altre dialecte del català, el català occidental, que és el que es parla ací, a València. Fa poc m'he traslladat a la localitat d'Altea, prop de la ciutat d'Alacant, i com que vull conèixer Altea, quina millor manera de fer-ho que preguntant als ciutadans que coneixen tots els secrets. Anem junts a descobrir la ciutat. Som-hi! Què té d'especial Altea? Altea té un casc antic impressionant i una restauració increïble. Sobretot pel casc antic, la iglesia enamora a tots, sempre està a tope. És molt bonic, perquè me recorda l'antiguitat i a més té una vista panoràmica de tot el mar Mediterrani i es recomen que vinga tot el món a veure-lo. És molt bonic, la veritat, perquè és tot blanc i té molta diversitat. Primer té cultura, n'hi ha moltes exposicions al carrer i després el menjar, que tot el dia estem que si d'un bar a un altre. Home, jo penso que té molt d'encant de les ciutats, les cases, els carrers, que està a la vora de la mar, no? Tot això li dona molta gràcia. A més, venidores més turístic, més de turisme massiu, i pense que Altea és un poc més un raconet que té més gràcia, pense, no sé. Jo penso perquè és diferent a la resta dels pobles de la cantonada, sobretot del País Valencià, perquè veus la iglesia, aquesta cúpula brava, les cases branques, aquests carrers del Sol de Perra, això no pots trobar-ho en altres pobles. No vull dir res, però altres pobles al voltant de València són tots molt pareguts, el poble antiu és més o menys igual, i així és un poble antiu molt diferent de la resta dels pobles de la Comunitat Valenciana. Per cert, avui tenim un patrocinador. Ja el deveu conèixer perquè avui ens patrocina NordVPN. NordVPN t'ajuda a canviar l'adreça IP per la d'un altre país. És molt útil, per exemple, si voleu aprendre català i voleu veure pel·lícules o vídeos fets aquí que probablement no estaran disponibles als vostres països. Un altre avantatge que jo valoro molt és que la vostra connexió serà privada i segura. Així ningú podrà saber què feu. Podeu fer servir l'aplicació al mòbil o a l'ordinador, com us estic ensenyant ara. Cliqueu al país des d'on us voleu connectar i ja podreu gaudir, per exemple, de TV3 a la carta. Així que ja ho sabeu, si voleu contractar els serveis de NordVPN, cliqueu l'enllaç de la caixa de subscripció o feu servir el codi promocional ICYCatalan i obtindreu un descompte durant 2 anys i 4 mesos gratuïts. I també pel passeig i les platges de dia també. A veure, el millor són les caletes, perquè són les zones més tranquil·les, on menys gent n'hi ha. Que les platges és algo més turístic, on va tota la gent que ve de fora. La Cala del Mascarat, per exemple, que per ahí no sol haver molta gent perquè és una entrada difícil d'entrar i és preciós. Quin lloc hem de visitar tant sí com no? A mí la pujadeta que hay donde está la iglesia d'Alt y la vista panorámica que hay preciosa. El meu lloc favorit del poble d'Altea és el Club Nàutic per la seva tranquil·litat i el meu lloc favorit de la Marina Baixa és Altea perquè és el meu poble i estic enamorada d'ell. Una plaça que està molt proper de l'hotel La Serena, que també és part del casc antic, però que està en la zona més baixa i és molt bonic també. I luego el passeig marítim que se veu tota la platja. És la part de Bellaguarda. Bellaguarda és com la part de baix del casc antic i no n'hi ha tanta gent i des d'ahí pots pujar a la torreta, que és el meu lloc favorit, i veure tota Altea, la platja i la muntanya. Així que jo recomano la part de Bellaguarda. El meu lloc favorit d'Altea pot ser la part de l'Olla, per exemple. La part de Vilagadea, de l'Olla, d'Altea, també el passeig on estem ara i el casc antic, jo crec que és la joia d'Altea. Jo soc molt de... Jo he vist a les fores del poble, jo he vist
per la partida de Montau, Baranquet, per ahí, i ahí m'agrada molt aquesta zona perquè és el camp, és més tranquil, una part d'Altea que la gent no conec, i així en Altea també, a part del port, de la pesca, també hi ha molts llauradors i sobretot cultiven el nifpro, ara le mola l'aguacate, però a mi és el meu part favorit. Jo aniria a un mirador que n'hi ha per l'església, que es veu tot, no hi ha molta gent i està molt còmode i també no fa sempre la calor que fa a l'estiu, corre ventet, s'està molt a gust. Però jo li recomano a la gent que vaig a típic, a la plaça de l'església, que veig el mirador, sobretot el típic, no, que no sé com es diu, sinó el de més avall, que és la glorieta. No n'hi ha tanta gent i també té bones vistes i a mi m'amola més. O també pots anar a fer senderisme per muntanya o arribar a la Illeta, també en caiac o qualsevol cosa, i està molt entretingut. Què és la Illeta? La Illeta és una illa que hi ha a l'Olla d'Altea, que en veritat és continuació de la Serra Gelada de l'Albir. El casc antic, tota la plaça de l'església, tot allò. Perquè en festes, per exemple, allí fa l'embaixar, és un lloc molt significatiu per als alteans. Què és l'embaixar? L'embaixar és en festes d'Altea, estan el rei cristià, el regne cristià i el regne moro. Entonces fan una embaixar en un castell que munten i el primer dia està el rei cristià dalt i el moro baix, i l'embaixada tracta de... és història. És un poc d'història, cultura, i d'ahir treuen la festa. I alguna recomanació culinària? M'agrada molt l'Airet d'Altea, el casc antic, el restaurant l'Airet d'Altea. Arribar a un poble que està al costat de la mar i menjar un poc de peix, sí. Home, darrere hi ha un puestet d'ahir que es menja molt bé, el racó de Tone, o sigui que de puta mare. La geladeria que bo, jo la recomano perquè són gelats artesans, també n'han batuts, organitzats. Així és molt de coca a la llumà, però és més per esmorzar o berenar. Si vols, per exemple, paella o algo d'arròs, o inclús una fideuà, diria en Sant Miquel, com es diu? Tots els xiringuitos que estan a la platja de la Olla, l'Arrecife, el Cigarro, com es diu l'altre, no me'n recordo, el Cranc. Tots aquests estan molt, molt bé, estan molt bons i tens la platja a 10 metres. I també la capella, el restaurant també, que està baix de la iglesia. I també, per exemple, el meu tio Vicent li ven hortalisses d'ahir, els postos de les hortalisses també d'Altea. I la recomano també l'home del restaurant en la seva finca, la seva casa també cultiva per ahí. On està la iglesia hay una pastissería que es de molt de renombre. Lo que pasa un poco careta, pero vale la pena. Al menos una vegada hay que pujar. I què du l'empanadilla esta que... La coca a la llumà és una coca aixina molludeta, per així dir-ho, que du botifarra, llonganissa blanca, tomaca i anxova. I pots posar-li chorizo si vols. Jo sóc de Caldero. Ja. I el caldero què és? El caldero és una espècie de que el serveixen, diguem, que és com una espècie d'arròs a banda, però en caldero. Serveixen el peix per un costat i l'arròs per un altre. La nostra paella és espectacular, el nostre puchero és espectacular i des de luego en Altea la gastronomia és impressionant. Les gambes, encara que siguen de Dénia, però també es fan així, són impressionants. I des de luego penso que és el millor que n'hi ha també. O sigui, la gastronomia és impressionant i és mediterrània, sana i jugosa per supost. No sé si vos heu fixat que avui no és el primer dimarts del mes, sinó que és el tercer dimarts del mes. Això vol dir que aquest mes hem publicat 2 vídeos. Si voleu que continuem publicant 2 vídeos tots els mesos, feu-vos membres a Patreon, patreon.com/easycatalan. I si arribem a 70 membres, continuarem publicant 2 vídeos tots els mesos. Doncs ja tinc una llarga llista de coses per a fer, llocs per a descobrir, restaurants per a saborir. I és que, siga quan siga, per a les vacances o per al dia a dia, el Mediterrani sempre és una bona elecció. Què en penseu? Esteu d'acord?
Esperem que el nostre recorregut vos hagi agradat i escriviu-nos als comentaris qualsevol pregunta o recomanació que tingueu. Ens tornem a veure molt pront al pròxim vídeo. Adeu!